Sí. A Sant Adrià obert ja. Hola, novament estem aquí per presentar-vos la Fira dels Pintors de Sant Andreu. Primer de tot, si poseu el telèfon de costat, ho veureu més gran tot. I també, cada vegada que sentiu la campaneta, és que surt escrit el nom del pintor, que també val la pena veure-ho. Això són tot diferents estils, diferents maneres de pintar i diferents obres. Però totes estan fetes amb la màxima il·lusió perquè us agradin, i aquí nosaltres, o a Sant Andreu Parla, us ho presentem. Aquí parla la Wendy, o qui sigui. Però tot és amb la màxima il·lusió perquè ho veiem i us donem les gràcies per aquests 3 minutets que ens dediqueu per veure-ho. I també que passeu un molt bon Nadal i un molt bon Cap d'Any. Gràcies a tots, amics.